Bon dia, bona tarda i bon fracàs generacional. Interrompim la becaina que s'estava fent l'Albert, arquitecte de renom que fabrica el que ell considera utopies burocràtiques de cristall i formigó armat per als pobres lumpens com nosaltres, mentre ell viu còmodament en un pis modernista de l'Eixample, amb un replà de fusta corbada, ornaments de flors, balcó amb reixes ondulades, rajoles amb detalls arabescos i, en general, un aire de nostàlgia ensucrada de quan a Catalunya s'havien construït edificis macos i no caixes de sabata de vidre monocromàtic que al seu costat fan que els edificis soviètics dels exterradis de Moscou semblin la Sagrada Família feta pel fill de Jimi Hendrix i Walt Disney. Interrompim, doncs, la becaina del Jordi, dèiem, per portar-li dues notícies. La primera, i per sorpresa de ningú, que és un subnormal profund i que ja li estem preparant el llit de palla metàl·lica del Gulag on es passarà els propers 15 anys amb els ulls oberts, amb pinces, rotllo la naranja mecànica, estudiant la bellesa indiscutible i categòrica de les obres de Gaudí, Puig i Cadafalch, Lluís Domènega i Muntaner, fins que sigui capaç de dibuixar una puta línia corba i deixar de tenir somnis eròtics on ejacula formigó sobre els pits d'una Venus de vidre. Una Venus de vidre, monotonia i tristesa. Jordi, ets un subnormal. Això pel que fa a la primera notícia, que probablement no sorprengui a ningú. La segona notícia, tanmateix, ja són figues d'un altre paner, que, com veurem, no té res de nudí. Aquesta matinada, mentre el Jordi dormia plàcidament a la seva segona residència, una masia rústica a la pedra mil·lenària del Penedès que ha donat llum als més il·lustres herois de l'arquitectura catalana i que el Jordi, amb la seva panxorra de pijo, escup cada dia a la cara des del seu despatx/laboratori d'aberracions arquitectòniques i estètiques digne del Dr. Frankenstein. Perdoneu, aquesta matinada el grup intergovernamental sobre el canvi climàtic, l'IPCC, ha publicat un informe exhaustiu on es detallen els aspectes científics, tècnics i socioeconòmics del canvi climàtic. Aquest informe pinta una situació crítica per la vida del planeta Terra, per la vida al planeta Terra, i llança una conclusió contundent que ha deixat consternada a la comunitat internacional. Per primera vegada a la història, afirma aquest informe, no hi ha més dies que llonganisses. Aquesta notícia ha caigut com una galleda d'aigua freda incontaminada a microplàstics al sector agrari i especialment a la indústria llonganissera, que ha posat el crit al cel tacat de CO2 i pluja àcida deguda als pets de vaca i la merda de porc amb la que certs fabricants de xarcuteria omplen els seus productes. El pozo hacendado. Luis Jesús María Pérez del Corral de la Encarni, el representant de la patronal llonganissera espanyola, i tranquils, que el nostre becari, a qui li paguem amb experiència i somriures, ens assegura que tant aquesta simpatiquíssima persona i organització, així com la paraula llonganisser, són reals. Doncs bé, Luis Jesús María Pérez del Corral de la Encarni ha afirmat que amb la llonganissa no s'hi juga, i que si abans això de ser capitalista, fastigós i explotador podia funcionar sempre i quan els grans terratinents de la llonganissa s'omplissin les butxaques amb el suor dels treballadors, ara cal buscar altres solucions. Paral·lelament, a l'altra banda de l'estany, la Casa Blanca ha convocat una roda de premsa extraordinària on el president dels Estats Units, Joe Biden, afirma que s'ha reunit amb els dirigents del nord global i els representants de totes les indústries i companyies contaminants del planeta, que ves per on totes són yanquis, qui ho hagués dit, S'han reunit per tal d'afrontar aquesta situació. Joe Biden ha dit: Ja sé que sempre surt un informe, ja sé que sempre que surt un informe d'aquests diem que ens hem de posar les piles, que estem tots al mateix barco, que hem de reciclar, reduir emissions i bla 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 bla, ja sabeu, tota la bullshit que escampem per fer sentir culpables als pobles de la contaminació, de la qual els rics som els únics responsables. Ei, però de bo, aquesta vegada va en sèrio, que ens hi juguem el futur de la llonganissa. Ho xuro, pinky swear, vale, guys? El president de la Coca-Cola Company, una de les companyies present durant les discussions, afirma que la reunió va durar uns 15 minuts en total, ja que la solució contra el canvi climàtic era òbvia. Ha dit: aviam, s'ha de ser molt burro i naïf per no veure que l'única solució contra el canvi climàtic és la fi del capitalisme, ha dit el CEO de l'empresa. Rics sí, però tontos no. Si no fos perquè ja no hi ha més dies que llonganisses, ens hagués encantat seguir practicant el nostre esport preferit, desforestant l'Amazones, contaminar rius, robar-li llaminadures a un nen al sortir de l'escola i, vaja, el nostre temps preferit, espamejar el món amb la basura neoliberal amb la que ens fem palles. Però tot té un límit, no fotem, i per nosaltres la línia roja està en la llonganissa, conclou el president de Coca-Cola. I ben roja ha estat la línia que han dibuixat, ja que el president Joe Biden afirma que el 1% mundial, conjuntament amb els representants de la indústria càrnica del món, s'estan organitzant per convocar la primera internacional llonganissera i estan redactant el manifest llonganissa. De moment ja tenen la conclusió del text. Llonganissers del món, uniu-vos!
En un comunicat especial, la ONU ha posat el president de Casa Tarradellas com a secretari general de transició cap al socialisme salsitxero. En un tuit on celebra el seu nou rol com a secretari general, el president de Casa Tarradellas ha dit «Bon vent i ja té nou, el capitalisme decadent». En resposta a la publicació de l'estudi del grup intergovernamental sobre el canvi climàtic i la deriva trotskista dels dirigents mundials de la llonganissa, moltes de les organitzacions, ONGs i activistes contra el canvi climàtic no han trigat a pronunciar-se sobre l'afer, entre els quals es troba Greta Thunberg, que segons ens indica el nostre estimat becari que s'alimenta amb les engrunes de la palla que ens esnifem. L'equip de palla... Ui, perdoneu, aquí hi ha hagut una breu interrupció, el nostre becari l'ha liat aquí. Tornem a començar. No passa res, el becari s'equivoca. Exacte, becari, en fi, aquí... S'equivoquen però no cobren, Perdoneu per la interrupció. Greenpeace, una d'aquestes ONGs contra el canvi climàtic, en un gir de guió digne de l'última pel·lícula de Star Wars, quan diuen no sabemos cómo pero Palpatine ha vuelto, Greenpeace ha afirmat que l'extinció de l'espècie Botifarius longanissus és en realitat una notícia excel·lent, ja que això facilitarà la vida als membres de la comunitat vegana. M'estàs dient que després de tots els cartells que hem penjat, després d'enganxar-nos a l'autopista amb cola a les mans i totes les stories d'Instagram amb ossos polars polorant en un iceberg de la deriva, va, i els polla vieja aquests decideixen acabar amb el capitalisme sense comptar amb nosaltres? No hi ha dret, home! Per aquí sí que no passo. Qui s'ha cregut que són? El president de Greenpeace també ha fet una crida a tota la resta d'ONGs eco-friendlies per dur a terme una campanya de pressió a les petroleres per tal d'augmentar les emissions de CO2 i accelerar el canvi climàtic. Greta Thunberg ha seguit el camí de Greenpeace i afirma que s'ha matriculat a la carrera International Business and Global Strategies a ESADE. Aviam si té sort i acaba de relacions públiques a alguna petrolera, community manager d'alguna companyia de capital d'inversió o, posats a fer membre d'algun xiringuito del PSC. Des de Palla de Cara no hem pogut estar-nos de posar cullerada en l'afer i donar la nostra tan preuada opinió sobre l'assumpte. Ara bé, per molt que com a bons catalans ens encanti la llonganissa i el socialisme, hi ha un altre aspecte de l'informe de l'IPCC que ens agradaria subratllar. Mentre l'equip de Palla de Cara es trobava a les festes de Gràcia, queixant-se dels guiris, recordant temps gloriosos i dient «Les festes de Gràcia ja no són el que eren». Vam encarregar al nostre becari que es tanqués a la masmorra humida i ombrívola de l'oficina del nostre programa a llegir les 1.273 pàgines de l'estudi del grup intergovernamental... l'IPCC, cony. Després de pagar-li degudament el seu salari, que consisteix literalment en un pot de sal de la marca La Ballena i un diccionari d'etimologia, hem volgut compartir algunes de les conclusions menys comentades pels mitjans de comunicació, en especial la última, ja veureu. Més enllà de desmentir el fet que no hi ha més dies que llonganisses, l'estudi també esmenta en detall i desmenteix els següents punts. De més verdes en maduren. L'estudi nega amb rotunditat la validesa d'aquesta afirmació i precisa que en tot cas ara passaria a ser de més negres en maduren. Qui dia passa, any empeny. Sembla ser que degut a la inflació ara seria més aviat dir qui dia passa, trimestre empeny. Coses de la vida. Una flor no fa estiu ni dues primavera. Bé, l'estudi insisteix que sí, que ara literalment una flor fa estiu i dues ja són suficients per declarar primavera, que començarà, el 4 de febrer. A l'estiu, tota cuca viu. Bé, aquesta es comenta per si sola, ja que les cuques es van extingir amb l'última temporada de Juego de Tronos. Treballa i no menjaràs palla. Com us estareu imaginant, aquesta conclusió ens és d'especial interès, ja que... Un moment, espereu. Em xiven des del pinganillo que la frase qui dia passa trimestre empeny ja no és correcta. Ara passa a ser qui dia passa dia empeny? Com? No, perdoneu. Qui dia passa minut empeny. Espera, com? No. O sigui, ara és qui dia passa segon de blanc empeny. Bé, perdoneu, l'equip de científics segrestats del CERN que tenim tancats a la masmorra m'informa que el temps, entès com a categoria física i ontològica, ja no és igual a si mateix. Qui sap les repercussions i les paradoxes temporals que això pugui generar. Sigui com sigui, els mercats i els containers segur que en surten ressentits. Martí, xato. Deixa't estar de putos referents caducats i regressos al futuro i ves al gra, tio. Sí, és que literalment vaig al gra, és a dir, vaig a la palla, que és el que ens interessa. Com deia fa uns instants, bé, una de les conclusions que desmenteix l'estudi de l'IPCC és el següent: treballa i no menjaràs palla. Efectivament, i per sorpresa de ningú, ara treballar ja no t'estalvia de menjar palla per fer front a la teva existència mediocre i la teva vida d'arquitecte hipster de merda. Què, Jordi? Pensaves que et deixaríem anar així com així? Els nostres matons estan de camí a casa teva per endur-te en el gulag, mitja merda, desgraciat, que torni modernisme, hòstia puta, ja! Vale, Martí, tranquil, tio. Ja tindrem temps de fer un Stalin no passava, tio. Això no és l'Stalin no passava. Deixa't d'hòsties i digue'ns d'una puta vegada quin és el preu de la palla. Mireu, la palla, xatos,
La palla bacara! La palla bacara! Bé, per fi, ja tornem. Segona temporada, primer episodi. Si sapiguéssiu el dia que hem tingut avui, fliparíeu. Jo us diria, anem a calentar motors, nois. Bon so, Ja bon so. era hora. I, Es diu escalfar, exacte. Bueno, comencem segona temporada de Palla Bacara. Com bé deia el Ferran Llistosella, que m'acompanya, gran plaer tornat a veure Ferran. Bona nit, bon lo que sigui, estic fins als collons. Bona nit, Martí, què tal? Sí, bé, com dèiem, no us mentirem, hem tingut un dia bastant giravoltat, molts problemes tècnics per començar aquesta segona temporada. Però segona temporada, primer episodi que arranca amb una notícia, i és que ens acompanya amb nosaltres el que jo m'agradaria considerar com un mestre de la rauxa, una figura capital sense la qual la història de Catalunya no s'entendria. Hi hauria un capítol allà míssim. No s'entendria. No s'entendria. Soc de l'Hospitalet, No et vinguis amunt. Les dues Catalunyes. Bé, doncs aquí et presentem Dani. Hola, què tal, com estem? Estimadíssim company. És un plaer que estiguis aquí amb nosaltres. No, és mentida. El que passa és que he fet les pizzas, que us esteu fotent. Per això estic aquí, cabrons. Bueno, doncs sí, ben trobats. Què tal? Ens portava... O sigui, a veure... crec que hem tingut una tarda superaccidentada amb problemes tècnics perquè som retrasats i faríem millor això si fos amb taquígrafs, i estem una mica espessos, però ens portaves una cita, no, Dani? Era una cita de Wittgenstein. No sé si la recordeu, me l'han dit avui justament. Era... Què deia el tio aquest que estava putuig? Era: la vida només pot ser viscuda cap endavant, però només pot ser entesa cap enrere. No sé si enteneu alguna cosa. La vida només pot ser viscuda cap endavant, però només pot ser entesa cap endarrere. Vull dir, sí, però bueno, l'informe aquest que deia abans, el de l'IPCC, desmenteix una mica això, no? Ara la vida tampoc es pot viure cap endavant. Sí, això també per començar. O sigui, és com... I cap enrere no entens una més. Exacte. Cap enrere és... Per què vaig fer això? Sí. Però no, tal qual, o sigui, no... Vale, nens, què? Li fotem canyeta o què? Sí, tenim un programa replet de cosites. Tenim calor. Però bueno, només com a detall, m'agrada aquesta cita de Wittgenstein, però quan s'aplica la Regreso al Futuro, pues com que igual no... No, allà la cosa es complica. complica. 1000 línies diferents. Mira, faré una cita extra, que el meu fill està aquí present. Anant cap al col·le, quan ell tenia 6 anys, va dir, te'n recordes d'això? Va dir: papa, vull anar al futur i matar el meu jo de 18 anys i quedar-me allà. Hòstia. Toma allà, Wittgenstein. Xupa't esta. Uau. Però treu de geni, aquesta frase. O sigui, aquesta conclusió d'anar allà i usurpar el teu propi jo. Clar, però mates el de 18 i et quedes tu tenint 6. I ja tens 18... Bueno, però ja tens 18 anys. Clar. Tens 18 anys amb un cos de 6. Que és lo mejor Que és la hòstia, Clar. no? Que és la hòstia. La millor carrosseria Perquè quan de l'ésser tinguis humà. 40 tindries... Quan? Ja, clar, li està guanyant temps a la... Sí. Però clar, en realitat és el somni de qualsevol persona d'aquesta edat, no? En plan, tipus, saltar-se tota l'etapa. A més, seria la cosa més intel·ligent perquè saltaries batxillerat, que no sé vosaltres, però per mi va ser un horror. O sigui, no... Jo ho vaig passar molt bé. I jo això no ho he entès mai. Jo per mi és me un la sudava pal. tot, tio. És un pal, per exemple, fas coses que no t'interessen, que no t'agraden, estàs constantment... Però la vida consisteix tota l'estona en fer coses que no t'interessen, no? No, ja, això ja ho sé, però... no sé. Teniu somnis recurrents que heu de tornar a l'Insti? Jo mogollon, tio. Jo no, tio. Jo que no he provat lògica a la carrera. Ah, ja. Que no tinc la carrera. Vas a provar lògica? Al 6è intent. Al 6è any. És com el carnet de conduir, no? Sí. Uau. No, el carnet de conduir a la 7ª vegada. Me'l vaig treure. Bueno, té lògica. Té lògica, sí. Què? Nens, Hòstia, que sí. Anem apuradíssims de temps avui, Què? Passem a fracassos estrepitosos. Bona tarda, madafaques. Perdoneu si Martí, Dani, si ara estic posant pressa, però crec que
Vale, Tu tira, tranquil, anem bé. Bueno, recordo una mica en què consistia Fracassos Estrepitosos. Fracassos Estrepitosos, doncs això, consistia en portar fracassos de gent, col·lectius, països, el que sigui, que siguin uns fracassos allò sonats. I avui us vull portar el fracàs estrepitós que defineix Catalunya. És el primer fracàs estrepitós de Catalunya. El compromís de Casp. El primer de molts. Sí, el primer d'una llista interminable. Clar, infinita. El primer d'una cosa que és irreversible ja. Sí. Molaria fer un dia una història d'anar recopilant tots els fracassos. Sí, bueno, jo m'hi puc posar tranquil·lament. Això és un primer tast. Catalunya té tants fracassos que el programa podria ser només fracassos estrepitosos de Catalunya. Sí. Tranquil·lament. Sí. En fi. El compromís de Casp. És el fracàs aquest, d'acord? El compromís de Casp, no sé si ho sabeu, però és... Bueno, ara ho explicaré. El compromís de Casp, o com m'agrada dir-li el tracte rectal castellà, és la primera pedra del llarg camí de dominació castellana sobre aquesta, la nostra dissortada pàtria. Des de llavors, els catalans hem decidit, amb la fermesa i la constància que ens caracteritza com a poble treballador i obstinat, ser els més pringats de l'Europa occidental. En això no ens guanya ningú. És un orgull, eh? És un orgull. No tothom ho pot dir. Flipes. Som els més pringats? Sí, amb orgull. El compromís de Casp és també un exemple notable de les punyaladotes que els valencians, balears, catalans són capaços de fotre'ns els uns als altres per 4 engronetes mentre els castellans es reivindiquen com molt més elegants. Aquí... Guinyo, Manel. No? Això és de Manel. Sí. Estic fi, En fi, des de llavors ens odiarem mútuament amb la força d'un huracà, un odi atàvic i provincià que només cessa momentàniament quan un madrilenyo ve a remullar-se els peus a les nostres costes mentre crida foll: «Háblame en espanyol!» Vale? En aquest petit moment és quan ens deixem d'odiar valencians, catalans i balears. Però, si no, ens odiem a muerte. És justament el moment en el qual aquest odi... Cessa momentàniament l'odi entre nosaltres perquè hi ha un tercer que és més odiós. Sí. Però com es nota que no sou de hospiti. Aquí la cosa canvia, Aquesta lectura. Aquí la cosa canvia. Però canvia per culpa d'això. En fi, si els espanyols no existissin, ixalà, hi haurien hagut, com a mínim, 300 guerres entre valencians, catalans i balears i escriuríem el nostre idioma, aquí podeu insertar la dominació que preferiu, en 3 alfabets diferents, o no, qui sap. En definitiva, si no fos per els espanyols, ens mataríem entre nosaltres. És a dir, que els hi hem d'agrair a ells. Bueno, em despisto. Bueno, jo preferiria una guerra entre valencians i... Sí, no? Per matar-los, no? No, però sí, per posar-se a odiar, saps? Posar-se a odiar els valencians. Sí, ara perquè ja odio els espanyols, però és com en plan... Molaria més odiar algú que pareix en català. Clar. Amb traques, no? O sigui, com a petardos. Che! Exacte. Allà tot de petardos. Hòstia. Guanyarien els valencians. Segurament. Però bueno, però seria una derrota... Che, una guanxoqueta! Ui. Que el micro es cau. En fi, bueno, això, que l'odi atàvic que tenim entre nosaltres, d'acord, només es cancel·la per l'odi a un tercer. No? És com quan si vinguessin uns aliens a la Terra. Bueno, ho fiques en pausa. Fiques en pausa l'odi. Vale? Llavors, bueno, em despisto, d'acord? El compromís de Casp, vale? És un follon medieval complicadíssim que comença amb la mort de Martí l'Humà, d'acord? L'any 1410. És l'últim sobirà d'una dinastia catalana de la corona, d'acord? És sobirà de la corona aragonesa, que, recordem, estava formada per regnes de València, Mallorca, Aragó, el Principat de Catalunya i altres morralles mediterrànies. Ho he buscat, vale? I és una puta liada, perquè el regne de Mallorca, per exemple, existia, i el regne de València també, el regne de Catalunya també, el Principat de Catalunya també, el regne d'Aragó també, mils d'altres regnes a Nàpols i no sé què, però en aquest compromís de Casp, no sé per què els Balears... Bueno, és un puto follon que flipes, tio. Vale. No, ja, com totes les guerres medievals i tots els regnes, els casaments, els... Una cosa super heavy. Però bueno, total, que Martí l'Humà va morir sense descendència, perquè el seu fill únic, Martí el Jove, havia mort l'any anterior d'unes putes febres. Recordeu-ho sempre, companys. Som espanyols perquè Martí el Jove no va voler prendre's un ibuprofeno i la va palmar d'una febrada. No, merci, estic bé, no em cal l'ibu, gràcies, mama. Fes-li cas a ta mare i pren-te el puto ibuprofeno, joder. Catalunya no s'ho mereix, això. Apliqueu-vos, sisplau, feu cas a les mares. Feu cas. També és culpa de Martí l'Humà. Què és això de tenir només un fill a l'edat mitjana? Puto hippie de merda.
Perro flauta, tio. Tio, és l'edat mitjana, que no veia que els crios la palmaven ultra fàcil, llavors no et pots arriscar en tenir un fill. Tu, Dani, per exemple, tens un fill. Sí, però jo no sóc rei. Clar. I no estem a l'edat mitjana. Estàs a l'edat mitjana. No. Bueno, No. una mica sí, eh? Però per què jugar-s'ho tot a una carta? Vull dir, si vius a l'edat mitjana, ja saps que a l'edat mitjana la gent la palma. Joder, tingues més fills. Oh, és que sóc molt humà i bondadós. Vale, en fi. Si Martí hagués sigut Martí el follador, Martí el poca responsabilitat efectiva, Martí el poliamorós, Martí l'aliat d'esquerres, Martí en defensa d'Afrodita, Martí policia nacional infiltrat a l'esquerra indepe, Martí el les noies no haurien de tenir vergonya del seu cos ensenyant les tetes, Martí passa amb uns nuts, no? Jaja. Martí el Jordi Borràs. Exacte. Ara no sabríem ni com es diu préssec en castellà. Però no, companys, havia de ser l'humà. Els catalans sempre purs. Quan Martí, que ara ja l'he batejat com Martí el subnormal, es mor, comença una disputa per la successió del tro entre Jaume II d'Urgell, comte d'Urgell i candidat principal de la noblesa de la corona, i Ferran d'Antequera, d'acord? És el dolent, de la dinastia castellana dels Trastàmara i principal terratinent de Castella, d'acord? És el que serà pare de Ferran el Catòlico, o avi de Fernando el Catòlico. Sí, jo aquí ja m'he perdut. Sí, sí, Vull dir... follo medieval. En fi, durant un moment també sona el nom de Frederic de Luna, d'acord? Ojo aquí, perquè Martí no era tan l'humà, Martí també era una mica el follador, perquè Frederic de Luna és el fill bastard de Martí l'humà. O sigui, sí que va tenir fills al final. Sí, però clar, només et calia haver-lo fet amb la teva santa dona. Això és molt de rei, és molt de monarca, no? Sí, sí. I molt de la península ibèrica, a la no? seva Com dona, el Juanca allà, pla, bueno, sí. Van apareixent fills Però bastards el Juanca almenys estava en una època on els crios no la palmaven tant i va fer un baró i va dir, vale, doncs ja no... Ell va matar el seu germà. Sí. La palmaven als germans. Exacte. El tio va dir, feina feta, però bueno, ja tot a l'extra... Però a l'edat mitjana has de tenir més d'un fill baró. Clar. Bueno, Legítim. Per ell, Legítim. per ell devia ser com fer hores extres, saps? I això és com... I el de Luna? Què és això de Luna? Amb qui ho va tenir? Vés a saber. Hijo de la Luna, tio. Amb una portuguesa o alguna cosa així, diria. No sé. Bueno, total, que com que era un bastard, aquest el Frederic de Luna, que també va ser candidat a heredar la corona, com que era un bastard i a l'edat mitjana encara no estaven deconstruïts, doncs van passar d'ell com si es tractés d'un voluntari d'una ONG. Passo a reproduir com va anar la conversa, més o menys. Vols fer-te soci d'Intermón Bastard? Ostres, és que ara mateix, mira, dona'm el fulleto aquest i m'ho miro a casa i m'ho penso. No, però podem fer-ho ara mateix. Pots col·laborar amb la quantitat que vulguis, eh? Ja, però és que estic molt pelat. Però segur que pots posar 5 euros al mes. Ja, no, sí, però m'agradaria mirar-m'ho bé i tal, saps? T'has de mirar, si és menys del que et val un cafè al dia. M'ho miro i et truco, vale? En fi, que al final la cosa estava entre Jaume II i Ferran el castellà. En fi, la decisió s'havia de prendre en una reunió de 9 notables dels estats d'Aragó, València i Catalunya en l'anomenat Compromís de Casp. Us preguntareu, estimats oients, com pot ser que acabés guanyant el candidat de Castella en una reunió de nobles de la Corona d'Aragó? La resposta, curta i al peu, és que valencians, balears i catalans, tant de bo tinguéssim un nom comú, en fi, ens van barallar com a gossos per una salsitxa. Com ara amb el nom de la llengua, però quan la batalla no era per 4 engrunes que els espanyols ens cedeixen com un cadell assedegat, sinó quan ens hi jugàvem el regne. Total, que Ferran d'Antequera, quan sap de la mort de Martí al Simp, es fot un carajillo de conyac i envia les tropes castellanes a les fronteres d'Aragó i València. Mentrestant, a la nostra estimada i civilitzada pàtria reuneix el Parlament de Catalunya, l'únic Parlament obert de la corona. Ells envien l'exèrcit, nosaltres fem una botifarrada popular. Vale? Comencem a veure el patró, no? S'està preparant la revolució dels somriures, Sí. Vull dir, hi havia una estratègia. Superfort. El tsunami... Sí. L'arqueologia del tsunami està aquí. Total, que el Principat de Catalunya és l'únic que té el Parlament obert, d'acord? A Aragó, sembla que els suava tot un ou i no van convocar el seu Parlament. Els catalans van proposar convocar un Parlament General de tota la corona i els aragonesos, que ja ens podem imaginar que llavors ja eren procastellans, s'hi van negar. Hòstia. També va ser impossible unificar els parlaments de València i Catalunya. Oh, sorpresa. Segurament per l'odi atàvic i absurd que amb dos pobles germans professen l'un per l'altre. No acaba mai aquest odi. O sigui, que no acaba mai aquest odi. No, és ancestral. Sí. És ancestral. És odi rotllo Barça espanyol. Sí. Sí, de miserables. Sembla ser que la conversa entre els ambaixadors catalans i valencians va ser així. Che, la paella ixe que feu en Catalunya no és paella ni res. Arròs, conill,
pollastre, bajoqueta, garrofó, tomate i pimentó. Esta merda de fotre-li aquells santets que feu per allí dalt del Sènia no és arròs, és una merda remullar. Apa, quin tomàquet ni quin pebrot. Si no s'ha descobert ni Amèrica. Hòstia, nen, què passa és que sou, Titu? Si la casalla, que si l'esmosaret, el cremaet... Me caguen Déu, el fill d'una puta ixe. Català havies de ser. Ja ho deia mon pare, català, si no te l'ha fet, te la farà. Fill de puta, o serà el teu pare? Valencià i home de bé? No pot ser. Total, que com que va ser impossible convocar un Parlament General, els catalans van instar als altres regnes a convocar els seus parlaments. Al final, les tropes castellanes van entrar a l'Aragó i a València i van fer dolenteries de les seves, costum que mantindran fins l'actualitat. Els antiurgelistes, acá els dolents, acá els castellans, amb el suport de les tropes castellanes, van impedir que els urgelistes arribessin als parlaments de València i Aragó, assegurant-se la majoria en ambdós regnes. L'únic regne que posseïa un únic parlament sobirà era el català. Així doncs, els partidaris de Jaume II d'Urgell a València i Aragó van convocar parlaments paral·lels. És a dir, a Catalunya hi havia un parlament, d'acord, que defensava Jaume II, i a València i Aragó hi havia parlaments paral·lels. Un partidari de Ferran d'Antequera i un altre partidari de Jaume II, d'acord? Bueno, total, que ara sí que munten el seu Parlament. Ara que els castellans ja estan amb les tropes allà i han muntat els seus propis parlaments. Ara sí, Com deixen els deures per l'últim, saps? En plan... S'ha de ser subnormal. Dilluns a les 8 del matí, tipus, hòstia, que hi havia un examen que s'havia d'entregar. Degut a la impossibilitat de formar un Parlament General de la Corona i la duplicitat de parlaments als regnes dels nostres cosins retardats, no hi havia manera de dirimir la qüestió successòria, que ja portava 2 anys allargant-se. Ara és quan aquest tema se'n fa bola i el poc rigor històric que ja estava... O sigui, en fi, que estava mantenint fins ara deixa pas a la patillada més descarada. Total, que els castellans i les seves tropes s'enfronten en nombroses batalles amb els urgellistes a l'Aragó i a València. Sembla ser que Ernest Urtasun, portaveu de Sumar i històric botifler d'Iniciativa per Catalunya Verds, ja tenia paguet en aquell moment i va sortir a declarar que amb la victòria de Castella hi havia una oportunitat històrica de formar un govern progressista i plurinacional per primer cop a Espanya, que respectarien els drets dels catalans, valencians i balears sempre que no es passessin, i que els urgellistes eren uns convergents de merda, uns burgesos i uns anticistes. És com a rotllo, tipo, que venen a les dretes. Venen a les dretes. Venien a les dretes i per salvar-ho, Ferran d'Antequera. En definitiva, el que cau era totxo i va venir un sant pare rebel a dissoldre la qüestió. Benet XVIII, o com es digui, d'Avinyó, un boig dels que fan història, s'havia autonomenat papa en un moviment estil Prigògin. Però espera, això en sèrio, es va autonomenar papa? Sí, un papa, hi havia 2 papes. Era com es deia, el de Venezuela, tio, el de... El president aquell que va sortir en una manifestació va dir tipus... Ah, sí. El Guaidó. El Guaidó, sí. El tio es va fer un Guaidó allà en plan... va fer un Guaidó en plan de mitjana, no? Jo sóc el papa ara. Hòstia. Sí. Total, que a aquestes altures aquest papa només tenia el suport de la corona aragonesa i de la corona de Castella. El tio, que estava com un llum d'oli però tonto del tot no ho era, va pensar que el millor seria aliar-se, això el papa, amb els castellans, donada la curulla de subnormals que habitaven i governaven els regnes d'Aragó. Això, evidentment, sense que ni catalans, ni valencians, ni balears en tinguessin ni puta idea. Evidentment, nosaltres els catalans, com bons subnormals i gent de pau que som, vam internacionalitzar el procés regulint. És ben fàcil. Si el teu enemic i tu esteu a favor del mateix papa boig ascendit, potser que prenguis partit pel Real Rome Pope, en comptes de manifestar-te dient que el Rebel Pope ens mira i que la cristiandat ens salvarà. M'encanta, la història es repeteix amb els catalans. Sí. Constantment. Europa ens mira, tios. Sí, el Rebel Pope ens mira. En fi, el pensament geopolític català, com podeu comprovar, ja era demencialment infantil al segle XV. És una tradició que mantenim amb orgull. Total, que el papa aquest, amb el beneplàcit de la corona, proposa que ni Parlament General ni hòsties, que reuneixi un consell de 9 notables elegits per ell. El consell serà dirigit per aragonesos antiurgellistes, castellans, i la resta ja us la podeu imaginar. Es decideix que l'hereu a la corona serà Ferran d'Antequera. Els representants valencians accepten perquè les tropes castellanes estan a les seves terres violant gallines. Els catalans perquè els aragonesos amenacen dissoldre la corona si no s'accepta a Ferran l'Espanyolot. A veure si fem un repasset. Els valencians accepten perquè l'exèrcit castellà està allà violant gallines i a tot el que es troba. Per què acceptem els catalans a Ferran d'Antequera? Doncs perquè els aragonesos demanen dissoldre la corona de Castella. La corona d'Aragó, o sigui, atenció, Més papistes que el papa, tio. Sí, o sigui, així és com els catalans, subnormals com som, van preferir, espera que crido, van preferir no dissoldre una corona que compartíem amb els putos aragonesos que tenir un rei castellà. Insisteixo, van preferir mantenir la corona amb aquesta gent que balla jotes que no pas que el Parlament de Catalunya dirigís els nostres propis assumptes. Vam decidir la dependència. O sigui, els aragonesos van dir, no,
Si no és Ferran d'Antequera, nosaltres... Amb vosaltres hi ha res... No, sisplau. Quedeu-vos. Quedeu-vos. Home! I ara aquí, a l'11 de setembre, ara és l'hora. Tia puta, som un poble tremendament fastigós. En fi, el poble català sempre ressorgeix dels seus il·lus enterradors. Però el que tampoc fa és abandonar mai l'esperit que més ens representa. Ser uns putos losers. Aquest és el primer fracàs estrepitós de Catalunya, el primer d'una llista infinita de fracassos causats per la nostra absoluta, i aquí t'he robat la paraula, sobirana subnormalitat. Som Subnormals. I a prendre pel cul la secció aquesta. No, que m'encanta que és en plan tipus qualsevol episodi de Catalunya que estudies és com veure constantment entrebancat amb els mateixos parany, els mateixos obstacles, les mateixes subnormalitats. Vull dir, hòstia... Un ximpanzé amb un martell pagant-se els ous. Sí, tal qual, i a més... Vinga. Sí. Volies dir alguna cosa? Jo diria que tenim una nova secció... Tenim una nova... Que farà el Dani, però que ens la presentarà el Martí. Sí. La cosa és... Martí l'humà. Martí l'humà, sí. Martí al cim, Martí al... no sé què, responsabilitat efectiva, tal. Martí responsabilitat efectiva. Martí el tinc un casament demà. Exacte, hòstia, és veritat. Ojito, musiqueta intro de la nova secció. Fins ara les primeres temporades havien fet sempre les mateixes seccions. Amb Stalin no passava, fracassos estrepitosos, secció que adorem i ens agrada. Però a mi m'agrada innovar, pensar noves cosetes, i també aprofitant que tenim aquí el nou fitxatge, aquí jo penso que aquesta temporada serà Pichichi, el de Gran Dani, doncs hem decidit anar a provar cosetes noves. Llavors, hem decidit inaugurar una nova secció al programa en honor del nostre estimadíssim Dani. Llavors, la idea d'aquesta secció serà fer una espècie d'arqueologia històrico-forense de personatges catalans injustament intrascendents. Crec que això d'arqueologia històrico-forense és teu, Dani, i t'ho he robat. Vale? O sigui, segur que hi havia algú darrere de Martí l'Humà, no? Com? Que aquest personatges catalans intrascendents, algun amic de Martí l'Humà que li va dir no follis amb la teva dona. No follis amb la teva dona una vegada. Era el seu amant. Sí. Hòstia, potser era com d'aquests tios de com es diu? El rotllo criptobro aquest de tipus no facis palles, tio, saps? Exacte, com tipus no tinguis sexe. Holdea. Exacte, holdea. Martí el holdeador. Un avançat de la seva època. Bueno, perdó. No. Que hem d'anar ràpid, portem 30 minutets. No, Perdó. Anem bé. La cosa és... T'he donat pizza, no coca. Exacte. Aquí en plan rotllo. Vinga. La coca sí que va cara. Hòstia, sí. L'oli d'oliva, també. Sí. Hòstia, ara està 8 i mig. Sí, és la nova coca. I l'oli de coca... L'oli de coca. Ja flipes, no? Sí. El destilen allà, Bueno, llavors, la idea d'aquesta secció és presentar filòsofs, artistes i referits i il·luminats il·lustres catalans, injustament oblidats, que han tingut un impacte en aparença intrascendent, però d'efecte papallona en el transcurs de la història de les idees i de l'imaginari col·lectiu universal. Perquè si una cosa que tenim els catalans és tenir un destí universal, com deia Francesc Pujol. De pringats, però sí. Sí, bueno, però és un destí. Sí. Ser un pringat és un destí. És un destí. Total, rescatar a persones que han viscut als marges, mumificades en notes de peu de pàgina i testimonis de dubtosa reputació, que han perdurat gràcies a les batalletes que explicava l'avi als Nadals després del 8è moscatell, el crit de «Aquesta segur que no te la saps», però sense els quals no podríem entendre l'hegemonia modesta i invisible, silenciosa, que dirien els de Ciudadanos, de la nostra nostrada cultura catalana sobre el món. I tot parteix d'una frase d'aquestes que de tant repartir-les han acabat perdent el seu significat. Perdoneu, La frase diu: darrere tot gran home hi ha sempre un X que explica la seva generalitat. Ja sigui una dona, una cultura, una dona. Generalment és sempre això, una dona, però també pot ser un becari, una herència no declarada d'Hisenda, un negre, literari, un negre, literal, i un llarg, etc. La idea de la secció seria dir el següent: darrere tot esdeveniment històric hi ha sempre un català a l'ombra. Ja sigui perquè se l'ha esborrat a cops de típex fet de caspa de Castella, però aquí el problema és que seguint aquesta línia ens apropem massa a les tesis de la nova història i faríem salivar els articulistes de l'ABC i OK Diario. Ja sigui per això del típex castellà, ja sigui perquè els catalans som generalment modestos i discrets, de no aixecar la veu i de mirar reprovatòriament els qui gosen parlar amb to normal al metro amb l'esperança que la nostra mirada els fongui el cervell en un acte de combustió espontània.
Creiem que aquesta segona via és la més representativa dels personatges que volem rescatar en aquesta secció. Són gent que o bé va despreocupadíssima per la vida, una mica descomplexada, de ni fu ni fa, ni fred ni calent, de mi ja m'està tot bé... Bé, un Josep Pla, si no hagués estat un xapes i un cunyat prototípic de la Catalunya assenyada i avorridota. Gent despreocupada, dèiem, que per alguna crueltat de l'atzar acaben en el lloc equivocat, en el moment equivocat, ja que acaben marcant la brúixola i l'embrague de la història, però sense adonar-se'n i sense la glòria ni la immortalitat dels herois. Això per un cantó, o bé, en el segon cas, són gent que tenia uns deliris de grandesa infladíssims, tant, però que tan elevats, que van volar massa alt i es van oblidar de baixar a la terra per explicar les seves gestes i proeses a la resta dels seus compatriotes. La resta, esclar, es van cansar d'aixecar la mirada al cel per veure on aterrava l'il·luminat aquest i se'n van tornar a casa a preparar el sopar. I quan per algun infortuni algú se'ls trobava enmig del desert després d'estavellar-se, ja ningú se'n recordaria que un dia aquest somiatruites va afegir una pedreta angular a la piràmide de la història amb majúscules. Com en el joc aquell de la torre de fusta que et trobes treus una pressa i l'edifici sencer trontolla. En aquest cas, l'únic record que quedaria dels somiatruites seria les engrunes i les historietes carajilleres d'un torrat de bar que, de tant quedar-se a la barra fent veure que mira el partit de bàdminton entre Pakistan i Albània... Apassionantíssim. Apassionadíssim, ha passat a formar part del paisatge inesborrable de la nostra tan estimada Catalunya subnormal. En aquesta secció, que ara ja anuncio per fi el nom, anomenem Pensaires, en aquesta secció de Pensaires, parlarem de fundadors de repúbliques més breus i més utòpiques que la de 2017. Gent que potser, tot llegint el diari la notícia sobre, jo què sé, algun esdeveniment, història i random, van rodinar un judici al veí del vagó del tramvia que més tard fou el detonant d'un suïcidi inesperat que 5 generacions ençà ens estalvià un hit del verano empalagós. Potser parlarem d'un amateur d'art que va anar a una expo i va recriminar, no sense certa injustícia, l'execució mediocre d'una obra paisatgística d'un tal Adolf. Potser un majordom amb pretensió de cortesà que fent-se passar per marquès de Calmuniato va elogiar l'espumositat i la cremositat del xampany rus i sense adonar-se'n va implantar a un general que estiuejava a la Garrotxa la idea que Rússia estava a tocar i que els carrers de Sant Petersburg serien un lloc ideal per celebrar la seva lluna de mel un cop la marsellesa cantada a l'òpera de la capital. És que està super a prop al final. Exacte. Llavors, per què pensaires? Perquè no són ni pensadors, no són gent il·lustre, són petits, per això, pensaires, gent minúscula, gent menor... Vale. Llavors, gent de merda. Bueno, de merda, que és un poble del Maresme. Sí, però això, per penya són normal, però que és com, tipus, són tan discrets i tant com, que, bueno, pues no... Tampoc se'ls pot recriminar. Llavors, Dani, et deixo la paraula, perquè quin pensaire ens portes avui? Bueno, avui us porto a Eustaqui Lloberes i Nubiola, que tu, Ferran, no el coneixes, No. però el Martí el va estudiar a la carrera. Sí, Te'n recordes? sí. Perquè és un tio que s'ha rescatat una mica, no? Dels sarcòfags de la història. No vaig... Quina optativa? Bueno, era un seminari que feia el Torró, però només pels iniciats en una espècie de secta, la secta de l'Anillo. Vale. De l'Anillo, mira, volia dir el cul petit. Vale. Bueno, pues Eustaqui Lloberes i Nubiola, em sentiu bé? Sí, no? S'està gravant bé això, no? És que... Bueno... Confiem. Vale, ok. Doncs Eustaqui Lloberes i Nubiola. El pavo aquest va néixer a Martorelles el 1592 i va morir el 1661, vale? Aquest pavo va viure tota la seva vida a Martorelles, i resulta que Eustaqui va ser un peixater i fou un apassionat de la pesca i de l'exercici físic, vale, Ferran? O sigui, pesca i exercici físic. El tio era un runner. Feia peces amb peixos, no? amb palancres, sí. Les palancres de la porta. Sí. Llavors, la seva especialitat, la pesca salada i el procés de salmorra, l'anxova, el bacallà i la caballa, vale? Llavors va ser un estudiós del bon, tu això ho vas estudiar, sí. Del front marítim català, i va fer uns dibuixos, més o menys realistes, dels monstres marins catalans. Monstres en plural. Sí, diversos monstres, no? Sí, com ara l'àguila de 2 caps de Premià, o sigui, això està documentat, o sigui, podeu buscar... Tots us diem, recalco, és 100% real, Sí, clar. Vull dir, després en el programa tindreu les fonts, els links, està tot allà. Sí, o sigui, no ens inventem res. Pensava que només hi havia un monstre, saps, del Mediterrani català. Què és? No la contaminació. No, o sigui, és real, o sigui, els dibuixos aquests estan a la Biblioteca Nacional, no? Bueno, però a internet, vull dir que els podeu buscar. Llavors... Quins monstres marins hi havia? A veure,
hi ha diversos, però jo què sé, està l'anguila de 2 caps de Premià, que és bastant famós, és famós, l'anguila de 2 caps de Premià, el Pou Gegant de Vilanova i el Llobarro Piranya de Gavà. O sigui, és com la tríada. O sigui, Sí. Vale? I això és, vull dir, tal qual, no? I, bueno, doncs, tots ells avistats, això sí, després d'ingestes de moixernons al·lucinògens. Però clar, això no Però dibuixats. Sí. I dibuixats des de la serenor. El tio es veia, després, quan se li passava el cebollón, els dibuixava. De fet, si no m'equivoco, aquest tio va inspirar després a Narcís Monturiol, a l'inventor del submarí... No, en plan, això crec que quan estudiava la carrera i tal, Narcís Monturiol, l'inventor del submarí i tal, vull dir que va ser una gran inspiració per aquest, Sí. per aquest inventor. Doncs res, a veure, us porto més coses, vale? Curiositats, vale? Curiositats del Pau aquest, de l'Eustaqui. Mira, va fer un viatge a Islàndia, vale? El tio, bueno, pesca salada i tal, peixater, doncs el tio va anar a Islàndia, a principis del segle XVII, pel bacallà d'Islàndia. Vale? O sigui, els monstres, no, el bacallà sí que va anar, pels monstres no. Els monstres anaven cap a ell. Vale. Li passa com a mi, jo no surto de casa i els monstres venen a visitar-me. No cal sortir. No. El monstro viene a verme. Llavors, va anar a Islàndia, vale? Bueno, això, Lloberes va ser sempre un gran negociador que va fer contractes comercials amb productors internacionals i el tio anava a la font, o sigui, no acceptava intermediari. El tio també bastant aventurer, no? Vull dir que no anava allà... Sí, no, el Pau... Científic com rotllo Darwin, que se'n va a les Galàpagos a investigar... no, Una mica l'Indiana Jones català, no? Una mica podríem dir. Sí, el tio no... O sigui, Amazon no el gastava, ja vaig jo. Ja hi vaig jo, saps? Tu no em portaràs el llobarro que toca. Ja vaig jo a buscar-lo, no? I, bueno, llavors, segons l'Institut d'Estudis Catalans, el tio va acunyar diverses frases, O sigui, això és verídic, Les frases collons, quin puto... Ai, espera, sí. Collons, quin puto fred, vale? Això ho va dir quan el tio va anar a Islàndia, clar, va anar vestit de català. Clar. Vale? O sigui, va anar amb espardenyes a Islàndia, saps? Al febrer. I flipes, saps? Collons, quin puto fred, sembla ser que ho va acunyar ell. I amb aquest viruji no en trobo la sardina. Ah, ell també és CEO d'Eustaqui? Sí, perquè, bueno, la sardina i tal, El tio estava lúcid, vull dir... Dintre del fred. El tio, jo crec que les podia com xurros, no? En plan, anava allà, vinga, a frase cèlebre per dia. També va ser l'inventor de les frases pescar un refredat. Ah, clar, tio. Pescar un refredat i Jo tirar... pensava que era de Wittgenstein, aquesta. No, Wittgenstein va ser pescar un herpes. Un herpes labial. Vale. I tirar la canya, Tirar la canya també és d'Eustaqui? Sí. Vale. Sempre el tio, com que buscava, no? Aquesta cosa de... Doble sentit, sí, la pesca i tal. tal. I, bueno, i tot això és veritat, que això no està confirmat per l'Institut d'Estudis Catalans, però sí per l'associació Katalanitske Gesellschaft. Hòstia, vale. Sí, és No, una... aquesta és seriosa, aquesta? Sí, bueno, és una associació catalano-germànica, germana. Sí. I, bueno... És el que passa, no? Que penya d'aquí, que no apreciem, i que en canvi altres llocs Clar, del no món... tenim ni puta idea d'Eustaqui i Lloberes, però... Jo em fio més d'aquests que Dalí. Bueno, això passa amb Ramon Llull, i ara està bé, això és seriós. Sí, Ramon Llull s'estudia allà a Alemanya més que... Sí, totalment. Sí. Bueno, doncs... més curiositats, O sigui, aquest Pau anava a tope. O sigui, nom dels fills, vale? El tio va tenir 3 fills, vale? O sigui, 2 fills i una filla. Vale. El nom dels fills amb nom de peix, vale? Okay. Detonant potser una relació una mica tòxica amb la seva feina o una guassa descontrolada a l'hora de batejar-los. El primogènic es va dir Roger, que Roger com el teu fill. El meu fill es diu Roger i hi ha un peix de la roca que es diu Roger, és el peix vermell aquest que posen al caldo, vale? I es diu Roger. El seu segon fill es va dir Lluç, el tio li va dir Lluç, i li deien Pallús. Vale, és allò típic de li dius Lluç al teu fill, però perquè el que vols és que li diguin Pallús, no? Li dius ja pel nom que vols... Li dius d'una manera perquè... Perquè on vagi al col·le, sí, li fa imbuir, sí, tal qual. I a la filla, que sabia... Bueno, Eulàlia, Laia, i li va dir Pelaia. Ai, d'aquí ve Laia! D'aquí ve Laia, tio. Hòstia, que fort, Sí, perquè Laia i Eulàlia tampoc s'assembla tant. No, clar, ve de Pelaia, tio. Peix. I, bueno, més... Com passó això, Ferran? És que no... És que ho tinc aquí a punt. Vale, llavors també, sí, va ser guanyador durant 10 anys consecutius de la marató Martorell-Estiana. Hòstia. Ja, bueno, el tio... Polifacètic, el tio, Ja us he dit el tio feia de tot, El tio feia de tot. Estava a tot arreu. Six-pack, sí, Eustaqui six-pack. El tio estava molt en forma i, bueno,
ja que moltes vegades havia d'anar fins a la llotja del Peix de Montgat, a peu, anar i tornar. Vale. I, bueno, jo què sé, que deuen ser 40-50 quilòmetres, doncs, jo què sé. No, sí. Ara és el tio m'encanta que tota la seva vida és peix, la pesca I de I la cop... pudor que hauria fotre aquest senyor. El seu aliento devia ser Però una de cosa. cop també et fot una marató, tio. Sí, però clar, la marató jo crec que per entrenar-se, per anar, no com tipus això, per anar a Islàndia, estar entrenadet, saps? Vull dir que no... Tot té un sentit, jo crec, la vida de l'Eustaqui És heavy, Llobregat. tio, és heavy. Pues eso. I escolta, i es cuidava molt o què? A veure, menjava peix Vale. cada dia i jo què sé, tio, no sé. Jo crec que sí. Sí? Va ser, de fet, mira, la biografia, us passo la biografia de lo que ha quedat, perquè clar, és bastant antic. Hi ha un escrit que té sobre la salut, sobre el cuidado del cos i tal. Llavors, de biografia tenim, que això el Martí ho sap, perquè això ho ha estudiat. algun de... Això està en llatí, que jo no sé com es pronuncia, Sal Piscem Tractatus. Sí, salpi. La C és sí. com una K, no? Hòstia, que, bueno, això és lo típic que no se sap mai, però... Sí, el tractat de la pesca salada, del 1630, escrit en llatí xapurreu, que era l'anglès de l'època, i tan sols es conserven les guardes i algunes pàgines del manuscrit, el Museu Provincial de Mataró. Sí. O sigui, si aneu a Mataró... Com dibuixets allà, en plan, no? Com... En plan anatòmic, vols dir? Sí, i també hi havia alguna polla per allà. Com... Ah, sí? Sí, bueno, no sé, alguna cosa que semblava com... Però polla era un peix de l'època. Sí, clar, vull dir, tota una... Sí. No, encara existeix la polla d'aigua, Ah, doncs tens raó. Sí, però rotllo és una au. Però, jo què sé, també estudiava aus, igual. Quim Monzó, la polla xica... La polla xica... No, això era Dalí, no? Això és una... La polla xica, llica, pallarica... Sí, això no era del Quim Monzó. Això era Dalí. No, però a més una polla, en aquest sentit, és una gallina. Clar, però tu has dit que és una au. És una altra au. Ah, és una altra au. Una altra au. Me cago en la puta. Sí. Que es diu igual. Sí. Joder, Però bueno, el sectex més famós, pel que se'l coneix, no? Bueno, sí, el tio es coneix com el Llobarro, l'Eustaqui, el Llobarro, li deien. Llavors va escriure el que es conserva, lo Llobarro, del 1637, on tracta aquest animal com una metàfora del que la societat humana pot esdevenir vers l'individu i viceversa. O sigui, el tio va fer un text polític, el tio aquest a Martorelles, i el tio fa analogies amb la pesca al llobarro, amb el que pot ser un sistema democràtic, predemocràtic, el sistema de sufragi de l'època, el que es podrien imaginar, parlamentari, etc. Llavors, sembla que la seva frase de l'home és un llobarro per l'home, que és seva, que ara tirarem per aquí, i suposo que més o menys us sona, sí, no? clar, el llobarro és un llobarro per l'home. El llobarro és un... L'home és un llobarro per l'home. L'home és un llobarro per l'home. Aquí va la cosa. I una molt heavy també, el llobarro és ell i les seves circumstàncies, no? Avançant-se uns quants segles a Ortega i Gasset. Sí. Tal qual, tio, 1637, Martorelles. I, a veure, que no sé pas això, tio. Ho faig malament tota l'estona. Vale. No passa res. I llavors, tenim dos textos més. 1639, bacallà anglès i no va dir res. Aquí el tio va baixar una mica. També feia rimes, el capó. El tio estava dispat. Llavors va passar de... Tenia bon màrqueting, aquí ja ho feia amb llengua profana. Sí, bueno, anava... Sí, però jo crec que era pel tema de les nòvies i tal. El tio estava com de molt bon veure i amb el llatí tampoc... Clar, tampoc parlava enlloc. I llavors això és el recull d'aforismes sobre el món de la pesca salada, els seus motius, guies pràctiques il·lustrades, amb gravats, important, amb gravats signats per Nicolau Doré, que era una mena de deixeble de Durero, que en realitat era, segons la Biblioteca Nacional de Catalunya, Emília Margalef i Vila, cosina d'Eustaqui mateix, i el mateix Eustaqui, o sigui, dibuixant a quatre mans. Vale. Això no ho sabia, tio. Al seminari... O sigui, a quatre mans, que mai he entès, això són dues mans. No dibuixes amb les dues mans. Però igual amb les altres dues es tocaven, perquè ja sabeu, com els cosins... Més llobarro. Sí, exacte. Vale, i l'últim text que es conserva del 1650, que es diu Les anxoves i la dieta de tocs. Vale? Per això us deia que el tio estava en forma, es cuidava i tal. Llavors, tractat sobre la dieta a base d'anxoves i sobretot de l'oli de les mateixes. Llavors, no només dietes, sinó lavatives,
Si tot això està escrit, la batives amb sardines i bocarons. O sigui, la batives és... Sí, rentar-te el cul per dins. Sí, però és introduir-te a alguna cosa. No? Clar. Llavors, fins i tot a vegades vius. Això està escrit, Un bocaró viu pel cul. La bona tècnica de l'època, Un bocaró viu pel cul. Bueno, és com... Com a nom de... Perdó, digues. No, que és com tipus, aquella tècnica de ficar els peus amb aigua en peixets que et neixen això, doncs te fiques pel cul i també com neteges la merda. És una exfoliant. Jo ara va dir que un bocaró viu pel cul pot ser un nom de grup de punk superguapo. Bocarons vius pel cul! Bueno, pues així, tio. Sí. Bueno, Sagnies a Marisons, també, demà. I res, bueno, el tio... O sigui, el tractat aquest és la canya, eh? Jo he provat coses... O sigui, jo guardo... No, en sèrio, jo guardo l'oli de les anxoves de Ferrer, que va agafar aquí al súper, i me'l foto tal qual. La batives encara no, però l'oli... O sigui, en comptes del cafè amb llet, oli d'anxoves. I, escolta, estic... Puta mare, no? Estic menys malament. Et deixa la pell com molt fina, no? La pell del cul, sí. Vale, i bueno, pues es considera el primer estudiós de l'àcid úric, també, l'Eustaqui, que va relacionar directament la sobreexposició del cos al marisc com una font de problemes gàstrics i hepàtics. Llavors va proposar solucions com barrejar en el mateix plat gambes i pollastre i fruita seca, així com musclos amb bledes i conill, no? O sigui, el tio anava fent com... Però músculs amb bledes i conill. Sí, llavors va ser, se'l considera un precursor dels plats de mar i muntanya, típics de la cuina catalana. Vale? Llavors, influències que l'Eustaqui ha originat. Sí, perquè... Hi ha moltes, el tio està tocant tots els temes. Clar, llavors, el tio, o sigui, hem hagut de rastrejar que t'hi cagues per trobar, o sigui, perquè al final és un peixater de Martorelles. Sí. Clar, però això... molt... Digues. No, que això són resultats d'anys d'investigació, vull dir, aquí darrere hi ha penya, hem col·laborat amb la Internacional. Sí. Oh, tu, de fet, Dani, estàs fent el doctorat, no, això? El doctorat del Llobarro. Sí. Llavors, highlight total, nois. Coneix el famós filòsof anglès Thomas Hobbes en un viatge comercial a Anglaterra, vale? Pel bacallà curat d'estil anglès. Llavors, sembla ser que es van conèixer a la ciutat de Dover, cap al 1642, por ahí, i la trobada inspira parts del Leviatán. D'aquí lo del llobarro és el llobarro de l'home, sí, no? Exacte. Llavors, què passa? Eustaqui, això també està, no sé, hi ha documents, Eustaqui té 1000 anècdotes, inventades, però té 1000 anècdotes amb el monstre marí, amb el Leviatán. Clar, el que estem explicant ja no és inventat. Aquí està ben... No, això és l'Eustaqui. No, entenem que són inventades des del cientifisme d'ara. Vale. Jo què sé, però jo crec que el Leviatán en teoria no va existir mai, no? O què? No, però tu dius que era com Aristòtil, que no, en plan tipus deia... El tio li explicaven coses i s'ho creia tot. Vale. Clar. Llavors, pues es veu que bàsicament li va menjar l'orella al Hobbes allà d'Over amb una nit de borratxera, què sé. Llavors, bueno, pues això. I Lloberes estava convençut que el Leviatán viu entre les costes del Garraf i l'Empordà. Devia ser un rotllo, un Lost in Translation, no? El tio com flipant-se, parlant que, en comptes de rotllo Hobbes, parlant del Leviatán com al pròxim llibre, i el tio pensant, hòstia, deu estar parlant d'un monstre marí. Un altre monstre marí que descobrirem. Exacte, saps com... No, jo per lo que entenc és que el tio l'havia vist. Si el Pago li deia no sé què Leviatán, i el tio va dir, conyo, sí, el monstre que viu entre el Garraf i l'Empordà. Jo l'he vist. Jo l'he vist quan menjo moixernons. Vale. Saps? Llavors, influència apòcrifa de Thomas Hobbes amb la famosa frase l'home és un llop per l'home, vale? Sembla ser que era una frase que Hobbes va robar de Lloberes, però mal traduïda, vale? Perquè bueno, pues això, llobarro esdevé llop, o sigui, lupo, llobarro, lupo... Llobarro, llop... I tot fruit de la barreja de Lloberes, que Lloberes feia del llatí amb el català, o sigui, el tio anava canviant, una nit de borratxera, de birres amb el Hobbes, o sigui, com que anava parlant en llatí, però jo què sé, si l'escapaven paraules en català, l'altre Pago també, jo què sé, feien servir el llatí per comunicar-se, no? Una altra influència, un homenatge acreditat, això, cuidao, a la cançó de Pack Like Sardines in a Crushed Tin Box de Radiohead, de l'àlbum del 2001. Aquí saltem com 5 segles, no?
Sí. Bueno, però ja sabem que no, és, Sí, clar. Radiohead són com molt llegits i tal. Pues a l'àlbum del 2001 d'Amnesia, pues la tornada de la cançó és I am a reasonable man, get off my case, get off my case, get off my case, que és una traducció literal d'una part de la carta, d'una carta que l'Eustaquí va escriure a un amant que va tenir a Bristol, amb qui curiosament i sense estudis prou concloents que expliquin aquest cas, es comunicava en català, on li deia soc un home assenyat, els collons, deixa'm en pau, t'agafaves d'Aurià... Eren golf. Tio, no, soc assenyat, deixa'm en pau. Bueno, el títol de la cançó fa referència, pues, com no, a l'art de l'Eustaquí, a l'hora d'encabir una quantitat inusitada de sardines en pots molt petits. I és d'on ve l'expressió superconeguda, que es pot sentir encara a molts pobles del Maresme, d'Eustaquí a les sardines, o fer fotre-hi sardines de l'Eustaquí. Això vol dir això que, com la cuita aquest de com metes a 100 vascos en un 600, no? Pues això ho feia l'Eustaquí, el tio aconseguia ficar moltes anxoves en un pot molt petit. Una pel cul i l'altra i la resta del pot. Doncs la cançó de Radiohead fa referència a tota... Això diu molt de Radiohead, o sigui... No, estan molt puestos. Sí. Allà fent investigacions I tenia entès que també tenia influència, jo no sóc expert, com vosaltres, però que tenia influència en Guardiola, pot ser? Sí, això al Mundo Deportivo hi havia un article... No s'entén Guardiola sense... No, és que Guardiola està a tots els saraus. Llavors, influència Guardiola, la tàctica usada en tantes ocasions, el famosíssim 3-4-3 i el fals 10, que Guardiola ha fet servir sempre en els partits decisius de la Champions League, amb tots els seus equips. El Pep Guardiola, en una entrevista a la revista Panenka, va dir que la disposició de la caballa que va proposar l'Eustaquí a les caixes de salmorra al segle XVII va ser tota una revelació, una manera única de distribuir espais i optimitzar línies d'atac amb caràcters de transició ràpida en defensa. Heavy, O sigui, un dia estàs allà empaquetant sardines i veient... I uns segles després guanyes la Champions. Història completament invisibilitzada, Sí. No, molt fort, tio. I jo encara sort que vaig tenir l'oportunitat de fer un seminari a la UB, tio, però clar, érem... Pues tio, no em vas avisar, tio, m'hagués encantat, tio. Ja, tio, pues no sé... Devies estar al bar, tio. Devies estar al bar, i jo aquell dia... Bueno, jo per error, o sigui, jo vaig entrar-hi en plan, hòstia, perdona, que em buscava el lavabo i ja vaig acabar. Vas acabar fent una lavativa amb un llobarro. Jo em conservo, gràcies a lo que vaig aprendre en aquelles tècniques... Quan et vas posar el boquero pel cul? No, a més, era un seminari, o sigui, in vivo. Era en plan tipus, no rotllo aquí estudiar... No és com estudiar Hegel i els gimnastics, no, és tipus, van venir amb... Hi havia per pràctica, també. Hi havia per pràctica, o sigui, tenia allà una peixera, saps? Tot plena de boquerons, i un per persona, saps? I eren per tipus, per això, com... Bueno, tipus, et fiques una pel cul i la resta, doncs amb llaunes petitíssimes, o sigui... Però és curiós, no?, que en el cul una, no? Podria n'hi haver dos. Bueno, el cul... Però jo crec que el cul de la resta de la humanitat. Jo crec que el cul de l'Eustaquí... No era un cul qualsevol. Ell mateix no s'auto... No, al revés, jo crec que hi cabia més. Vale. Entenc. El seu mes... Jo crec que ell anava sempre més enllà. Sí. Anava sempre amb un bocado de les maratons i tot això, jo crec que hi havia molta lavativa. Ja. És que si no s'entén. Bueno, doncs, hòstia, com a primer pensaire... tremendo. Ja, com diu el Martí, invisibilitzat, però bueno, si aneu a Martorelles, hi ha penya que coneix el personatge i després si aneu al Museu de Mataró, hi ha documents, vull dir que podem deixar links. I em sembla que havia sentit que volien fer una fundació de l'Eustaquí Lloberes, el que passa és que estan pendents de finançament de la Generalitat. L'empresa aquesta, Dani, no?, de conserves. Sí, és del teu pare, no?, l'empresa? No, Dani el va posar en homenatge teu, no? Saps? Dani és del que va ser president. Sí, Conserves Dani. Pues Conserves Dani, a veure, tenen pasta, jo crec que podien invertir en recuperar el llegat i bueno, parlant de pasta, ja arribant cap a final del programa, bueno, com ja sabràs, Dani, però si no podem, sempre ens agrada acabar aquest programa amb alguna instructiu, com que la gent acabi com que ha après alguna cosa. Al final estem aquí per ensenyar-vos. Exacte, llavors crec que faran avui, ens portes consells financers, que de fet no sé què ens portes avui, però endavant, vull dir... Ho veurem. Bueno, doncs avui a Consells Financers, d'acord, a Palla Bacara, d'acord, fem un pas més enllà de la informació, d'acord? Avui no us donarem uns simples consellers financers, avui farem real shit, d'acord? Avui inaugurem la Palla Academy Trade Market,
una acadèmia amb els millors especialistes en trade, màrqueting multinivell, o com a algú li agrada dir-li, estafa piramidal, i dropshipping. Però, en fi, nosaltres mateixos, d'acord? Nosaltres mateixos som aquests experts en trade, màrqueting multinivell i dropshipping. Recordeu els 10 manaments per no ser un loser financer que us vam explicar a l'episodi anterior? Doncs hem decidit ajudar-vos a que els porteu a la pràctica. D'acord? Una cosa de teoria, l'altra... Sí, clar, aquí anem a fer real shit. L'equip de Palla Bacara, després de fer unes quantes operacions financeres senzillíssimes amb una cartera d'actius d'empreses de palla, ens hem fet rics, nois, ens hem fet rics. Ara no necessitem treballar i disposem del suficient capital per viure la vida que volem viure. Ara sí, nois. Només cal arriscar-se, estimats fracassats. Sí, com deia el logo de Wall Street, solve your problems by making you rich. No sé si ho he pronunciat bé. Sí. Que bàsicament és això, arreglar els teus problemes fent-te ric. I sí, i el que està fent el Ferran és el que feien tota l'estona a la pel·li. En fi, voleu que vosaltres, estimats losers, també aprengueu a treure rendibilitat dels vostres actius i pugueu fardar de Lambo amb la xicota aquella que perseguiu. O, com li agrada anomenar-li el lobby feminista, entre cometes, assatgeu. Però això, vull dir... Mariconades. Qüestió d'interpretacions, En fi, seminaris, exacte. home, joder. Alguns us preguntareu quin sentit té que ens dediquem a vendre cursos si fer-se ric amb el trade, el màrqueting multinivell i el dropshipping és tan fàcil. O perquè fem això si ja som rics. És per vosaltres, nois. En cap cas el negoci real és aquest curs. No, perquè la penya rica és filàntropa, tio. Clar, tio, clar. Nosaltres ja ens hem fet rics i hem muntat una web de trade marketing. Exacte, tio, perquè Academy. els rics són generosos, els rics comparteixen. Bueno, no ens entretinguem. A Palla Academy Trade Market hem dissenyat un curs de 12 horaques. 12 horaques, que us permetrà aprendre tot el que necessiteu per alliberar-vos financerament. Una vegada comenceu el curs, ja notareu els canvis en la vostra mentalitat. Tio, tot al final està aquí, tio. Al cap, ja no sereu uns losers. A les últimes sessions operarem amb actius reals. Actius reals, keep it real, you know? Bro, Yeah. don't be a Actius loser, don't be a reals. sucker. Aquí no anem a dir-vos coses, aquí farem real Real però shit, super real tio, shit, home. tio. Com a- Operarem com a bojos. Operar i operar. A la vida, tio, Ah, s'ha d'estar així. S'ha està d'estar així, ràpid. tio. Ma. Si no ets una Qui no paraula, deixa- és que qui vull no ser deixa no funcionari. piscar. Joder, Aixeca't. Ja prou de fer el vago, tio. El curs té un preu de mercat de... Només. Preu de mercat. Sí, el preu de mercat. El preu de mercat del curs. Baratet, Del assequible. mercat del clot. Sí, el preu del mercat del... El preu de mercat... El mercat del preu. El mercat... El mercat del preu és el mercat. És el mercat, però és... Bueno, total, que el preu de mercat és de 5.324 euros. Ofertón. Solo, nada más. Ofertón. Ofertón, D'acord? Tot i que siguin unes putes gravacions cutríssimes a casa del Dani amb la càmera Nikon del Martí que els pares van comprar-li per anar de colònies a segon de l'ESO. Però bueno, imagineu-vos el que aprendreu. Però atenció, nois. Ojito. Desperteu! Perquè si contracteu el curs a les properes 24 hores, 24 hours, fem una rebaixa de preu de més del 40%. Descuentazo, tio. Ja, tio! Efectivament, per fer-ho accessible a tothom hem decidit aplicar-vos un descompte a tots aquells que poseu el següent codi a la web. Hashtag hemos sido enganados. Hemos sense H i enganados. Hemos és com el Semo. Sí, exacte. sí. Hemos com els hemos, sense H i enganados, no engañados. Que el Twitter... Que no es pot posar la ñ, ¿vale? A la web. No, Elon Musk està intentant allà... Sí, però por de Espanyita. moment no es pot. Però de moment t'he abandonat Espanyita. Si ho feu, el preu del curs us sortirà per uns meravellosos 2.999 euros! Penya, aprofiteu. Està regaladíssim! És el que cobro jo cada dia. Exacte. Nosaltres estem guanyant això pràcticament cada moviment, cada operació. Perquè no, hem de començar a parlar amb els termes correctes, d'acord? Operació seria què? Operació. Que és Nosaltres ja ho sabem, són ells els que ho han de saber. Tu ja ho saps, Dani. T'has fet el curs, Per mi tio. operació és quan em van treure l'apèndix, tio. No, comprem coses i les venem. Ah, ok. Vale. Si no els teniu... Compreu coses i no les veneu, les coses. No, si no veneu teniu... l'opció de... Dic, si no tenim els diners del curs. Al curs us ensenyem a vendre i a comprar, a fer trade. Que més, D'acord? A fer és una trade. puta ganga, o sigui, estem perdent diners fent-lo. Clar, nosaltres ja som rics, ho estem fent per vosaltres. Ah, exacte, perquè En aquest ens surt deficitari. En aquest curs de 12 hores, que val més que un any sencer de carrera universitària, aprendreu trade,
Exacte. Trade què vol dir? Aprendre. Trade. Que és true or trade. Trade és trade. Trick or trade. Trade és trade. No té traducció. Lost in translation. Sí, traduïm. No es pot traduir. No, és que el català no té la paraula adequada. Perquè en català som uns rures, tio. Sí, si vols ser rei de les finances has de parlar en En anglès. català no s'expressa bé. Has de ser un wolf, Total, tio. que no només aprendrem trade, sinó que al final operarem. Vale? Ojo, amb actius reals, ens donareu pasta i nosaltres... En fi. Què vols dir? Estàs dient la veritat. Bueno, total, que aquest preu, si no teniu els diners per pagar aquest curs tan barat de 2.999 euros, doncs no passa res, els demaneu als vostres pares enganyant-los amb que us heu matriculat en enginyeria electrònica. També podeu demanar un préstec al Banc Pallístic, un banc d'inversió petitó que acabem de muntar de manera a totes llums legal. Això és increïble, està tirat de preu. Ja ves, bro. A Palla Academy Trade Market us ensenyarem a gestionar el vostre temps lliure i el vostre patrimoni perquè la nòvia us deixi i vosaltres pugueu perdre aquesta feina que us encadena. Com ja us hem dit, operem amb actius reals! Real shit, tio, real shit, joder. Concretament us ensenyarem a operar amb actius financers d'empreses de palla de farratge, que són nostres casualment, que com tothom sap, la palla Va, cara! Caríssima. La palla va cara, nois! Catalans. El rei ens declara guerra. bon cop d'actius. Bon cop d'actius, que la palla va cara. Compreu actius. Compreu actius. Compreu-nos actius. Feu-nos rics. Feu-nos passius. Ha sigut duríssim aquest episodi. Ha sigut molt dur.